Atenció, el tret de sortida de la cursa de 5 quilòmetres. ¡Qué insulto! Venga, venga, venga. Llevat la quantitat de curses que hi ha, i sobretot aquesta setmana degut a les eleccions, no? Del dia 27, estem contents perquè han pujat la inscripció aproximadament un 20% més, és a dir, que hi ha pràcticament 350-400 corredors més. Hem arribat a la xifra de 1.400 i escaig, 50, o no arriben a ser 1.450, mentre que l'any passat pràcticament vam superar els 1.000 i escaig. Per tant, estem contents. En quant a l'organització, crec que després d'uns anys, tant l'Ajuntament com Dual Groups com Muntanyeny, hem aconseguit l'excel·lència, en el sentit que ja portem uns quants anys, hem anat corregint any darrere any totes les qüestions que no acabaven de funcionar, i penso que de moment, toquem fusta, perquè clar, no han arribat els corredors i poden haver incidències, de moment està funcionant bé. Falten també l'opinió dels corredors, que en el fons són el més important, no? Però fins a hores d'ara estem contents. Soc exatleta del Club Muntanyenc des de ben petita i ara ja soc atleta de l'Agrupació Atlètica de Catalunya. Soc corredora de 800 metres i res, i ara he corregut les 5 quilòmetres d'aquí a Sant Cugat perquè és el meu poble, podríem dir-ho. Des de ben petita he estat corrent en aquests carrers i res, és una mica una manera de començar la temporada i preparar-me per la meva temporada de pista coberta, que comença al gener, i estaré fent alguns crossos també pel novembre. És la segona en tota la meva curta carrera esportiva com a discapacitat, que la primera va ser a la mitja marató de Gavà. L'entrenament jo ho faig una miqueta, a part d'anar al gimnàs i de fer cranking, que és com una mena de handbike però estàtica, doncs els entrenos meus són sortir pel carril bici, sortir per la via verda, amb uns entrenos d'aproximadament hora i mitja, hora 3/4.